les paraules amb els ulls oberts. Pot ser príncep d'Aquitània o encantador de serps, volant un cavall alat, desenterrar un tresor. O si vols pots fer en 80 dies tota la volta al món. D'acord, mireu, començam. Quan vaig xerrant de paraules derivades, vosaltres generalment ja sabeu el que són. Són formar paraules a partir d'altres paraules, no? Però com ho fem? Aquí ens explica en aquest presi que serveix per formar paraules noves, veus? I hi ha com un trencaglosses que ens diu per formar paraules noves ho hem de fer a partir de l'arrel més morfemes, és a dir, l'arrel és el lexema, allò que mai canvia d'una paraula més els morfemes, que són els elements que ho permeten canviar. Ara ho veurem d'una forma un poquet més detinguda i amb exemples que segur que entendreu tot una. Per exemple, el lexema, és la part que no canvia mai. Per exemple, si jo vos poso aquest dibuix, vosaltres sabeu el que és. És un forner. Què és el que no canvia mai? La paraula forn, evidentment. Per tant, forn és el lexema i com veurem ara, és el morfema que fa que forner sigui un ofici. De cuina podem fer cuiner, sí. Per tant, què és el morfema? Fixeu aquí que hi ha aquest soni tan meravellós que ens diu és la part que sí que canvia. Ens diu, però, i si va darrere i si va davant? Quina diferència hi ha? Segur que ja ho sabeu. Si va a darrere s'anomena sufix, és a dir, per exemple, el sufix ista també és d'una professió, taxista, d'acord? I aquí, a més, us he deixat una llista de sufixos en català perquè els podreu veure i els podeu consultar en el presi, que també el tindreu disponible, d'acord? I aquí en podreu veure de molts exemples. Si en canvi va davant aquest soni, s'anomena prefix, que no és el que marcava en el telèfon, però vos fixeu, el que marcava en el telèfon és el número de davant per poder cridar. Per tant, el prefix és el que tenim davant un lexema, megafonia, que és un megàfon. Allò que serveix, mega significa gros, per tant, allò que augmenta el to de veu. I aquí teniu una altra llista de prefixos en català que també heu de consultar. I no hi ha molt més en la derivació, però jo vos proposo una activitat avui, una mica a veure fins a on podeu arribar. Si amb una paraula en poden formar moltes, coneixen el que són els embarbussaments. És a dir, creus que pots fer un mateix test o un test en 10 paraules que tinguin el mateix lexema? És a dir, un embarbussament. Per exemple, aquí en tenim un exemple. El cel està enrajolat, qui el desenrajolarà? El desenrajolador que el desenrajoli, bon desenrajolador serà. I segur que això vos sona. Per tant, a veure si em podeu escriure un i vos voleu cronometrar i dir-me en quant de temps l'heu fet. I si vos atreviu i ho feis bé, fantàstic. Mirarem els embarbussaments que heu fet. Així que això és tot. Vos deixem uns vídeos perquè vegeu alguns exemples d'embarbussament i embarbussarem a classe. Una abraçada. Tinc una gana, una son i una set que no menjo ni dormo ni bec. Si menjava, dormia i bevia, la gana, la son i la set em passarien. En quin tinter tens tinta, Anton? Tinc tinta en tots els tinters.